Doncs molt bona tarda. Us donem la benvinguda a l'Aula Europa, a la seu de les institucions europees a Barcelona, per aquest diàleg que organitzem l'Oficina del Parlament Europeu i el Col·legi de Professionals de la Ciència Política i de la Sociologia de Catalunya, el COLPIS, en el marc de les activitats del 8 de març, el Dia Internacional de la Dona. Cada any el Parlament Europeu tria una temàtica i amb motiu de l'augment dels preus de l'energia a causa de l'any de la invasió russa d'Ucraïna i també de l'acceleració de la inflació, també causada per la guerra, enguany la temàtica és la perspectiva de gènere en la pobresa energètica, que no és un tema nou, però sí que és cert que s'ha vist agreujat en el darrer any. És un plaer comptar amb la vicepresidenta primera de la Comissió de Drets de les Dones i Igualtat de Gènere al Parlament Europeu, l'eurodiputada del grup de l'Esquerra, María Eugenia Rodríguez Palop, a qui vull agrair que s'hagi desplaçat a Barcelona per l'ocasió, així com també a les nostres convidades, la sociòloga i membre de l'Aliança contra la Pobresa Energètica, Mònica Guiteras Blaya, l'autora de l'estudi publicat el 2016 per Enginyeria sense fronteres, Desigualtat de gènere i pobresa energètica, un factor de risc oblidat, la Irene González Pijuán, i la nostra moderadora, la periodista del periòdico Elisenda Culell Hernández, especialista en pobresa i exclusió. Moltes gràcies a les quatre. Ahir va tenir lloc la tradicional reunió interparlamentària pel Dia Internacional de la Dona a la Comissió d'Igualtat de Gènere, on hi participaven representants dels 27 països de la Unió Europea i, entre altres dades, es van destacar que la pobresa energètica afecta a la Unió Europea a 125 milions de ciutadans, que les mares solteres estan especialment exposades a la pobresa energètica, sent el 50% de les encastades qui preveuen dificultats per pagar les seves factures en els propers mesos, i constatant que el 85% de les famílies monoparentals són dones. És per tot això que reclamaven recursos per lluitar contra la feminització de la pobresa energètica, sobre la qual ara coneixerem més i tindrem l'ocasió de debatre i saber què es pot fer des de la Unió Europea amb les nostres ponents. Moltíssimes gràcies per l'assistència i passo la paraula a l'Eugenia Bretones Espejo, responsable de la Comissió de Gènere del COLPIS i vocal de la Junta de Govern. Gràcies. Gràcies, Sergi, per organitzar aquesta jornada. Gràcies, degà del Col·legi, per estar aquí, presidenta de l'Institut Català de les Dones, vicepresidenta primera de la Comissió de Drets de les Dones i Igualtat de Gènere i companyes expertes i acadèmiques representants d'aquí a Catalunya i a la periodista Elisenda Culell per estar avui aquí. Amigues i amics, gràcies per participar. El 8 de març va ser declarat el 1975 per Nacions Unides per celebrar el Dia Internacional de les Dones. I el seu dret, el dret nostre, a assolir una igualtat de gènere efectiva. Sabem que la lluita és anterior, des del 1911, alguns països de la Unió Europea reclamaven el dret a votar, Alemanya, Suècia, Dinamarca, i el fet reivindicatiu de l'incendi d'una fàbrica tèxtil de Nova York va posar sobre l'agenda la necessitat de la igualtat entre els homes i les dones. Avui, tants anys després, seguim reivindicant el 8M i aquest acte forma part d'aquesta reivindicació, perquè cal recordar avui i cada dia que els drets de les dones ni s'han assolit plenament ni estan garantits. Les dones treballem cada dia, però avui és un dia per fer consciència col·lectiva de que cal seguir col·lectivament reclamant que la igualtat esdevingui efectiva i real. El cas de la pobresa energètica en perspectiva de gènere, que avui tractarem gràcies a les nostres convidades, intenta posar atenció en el dret a l'energia de totes les dones i planteja que les ajudes no només siguin eixamplades, necessitem que s'eixamplin perquè altres col·lectius que no poden accedir-hi i formin part com a mesures d'impacte, sinó que també reclamem que les polítiques i els bons governs tinguin una agenda compartida local, catalana i europea per fer resiliència davant de o bé conflictes geopolítics, com és el cas d'Ucrània, que ha convertit el preu de l'energia en un bé molt preciat, i també amb els efectes que el canvi climàtic pot tenir i pot esdevenir en l'accés als recursos. El sistema econòmic actual capitalista ja sabem que adoleix de dues patologies, la falta d'eficiència per la baixa productivitat i la manca de justícia social. Nosaltres pensem des de la Comissió de Gènere que volem contribuir en aquest diàleg crític i que la transformació feminista verda per la justícia social és cada cop més
el pas necessari per acabar amb la certificació social i amb una societat cada cop més cohesionada. Gràcies a tots per estar aquí i benvingudes. Moltes gràcies. Abans de res, i abans de començar també agrair al Parlament Europeu per convidar-nos i per voler organitzar aquest acte, que crec que és un tema molt necessari, que ens toca de primera mà, com ens explicaran les ponents. Comencem amb una ronda de presentació per situar el tema. I si us sembla, jo volia començar per la Mònica Guiteras Blaya. Com han dit, ella és membre de l'Aliança contra la Pobresa Energètica, sociòloga, i de fet, des del moviment, des de l'APF, acaben de venir fa pocs dies del Parlament Europeu també. Mònica, explica'ns què és el que vosaltres us trobeu a l'Aliança contra la Pobresa Energètica quan parlem de pobresa energètica i dones, i feminització de la pobresa. Què és el que esteu veient vosaltres, més aquest últim any amb l'increment de preus que comentàvem? Bones. Bé, en primer lloc, moltes gràcies per convidar-nos. L'AP és un moviment social format principalment per famílies afectades, la qual cosa crec que és important de remarcar, i que ha intentat canviar la lògica d'on posàvem el focus dins del fet de patir pobresa energètica, de que fos el focus en les famílies afectades com a incapaces de pagar, a posar el focus en el model i posar el focus en les empreses que estaven vulnerant drets bàsics. I una altra cosa que també és important és que treballem per l'accés als subministraments bàsics d'aigua i energia, perquè pensem que les dues coses juntes tenen molt de sentit i separades no s'acaba d'entendre aquesta llar digna amb tots els subministraments i necessitats. Llavors, a les assemblees quinzenals que realitzem, que intentem també trencar amb la cultura dels experts i posar valor a la vivència en la pròpia pell, el que ens trobem des de l'inici que vam començar, que va ser el 2014, però especialment ara, és, per exemple, molta confusió, molta desinformació i desempara sobre què vol dir estar al mercat lliure o al mercat regulat i quines implicacions té això en un moment de crisi energètica com l'actual. Moltíssimes estafes en aquest sentit de persones que els hi han canviat de contracte, que els hi han fet passar a mercat lliure i perdre el descompte del bo social elèctric. Ens trobem també, malgrat a Catalunya tenim la Llei 24/2015, que protegeix dels talls de subministrament d'aigua i energia, ens trobem que de vegades hi ha talls per 1000 motius, perquè les empreses estan vulnerant aquest dret en ocasions, però també perquè de vegades no arriba la informació adequada o perquè la vulnerabilitat és tanta i en tants aspectes que no t'has pogut moure a temps per acabar protegida o per la qüestió que sigui, que segurament se'ns escapa perquè és tan complexa i està tan en els marges que no la podem ni conèixer. I per últim ens trobem també, i és important dir-ho perquè no es coneixen molt aquestes situacions, que és que a nivell d'Europa segueix havent persones que no tenen l'accés garantit, que estan per necessitat ocupant un habitatge al propi del que van ser desnonades o un habitatge buit de la banca en el que no tenen dret a tenir un subministrament regularitzat, del que potser poden i volen pagar. Però està sent molt complicat que les persones que estan en aquesta situació d'ocupació en precari tinguin accés a l'aigua i l'energia i, per tant, són dels casos més greus que ens trobem. De moment ho deixo aquí. Moltíssimes gràcies. A la Irene González Pijuán és interessant, ella és membre d'Enginyeria Sense Fronteres, bona tarda, i és interessant perquè ella és la primera persona, ella és autora dels primers estudis que es fan aquí a Catalunya sobre aquest tema que estem tractant avui, l'estudi és del 2006 i tracta de la situació de les dones i de la feminització de la pobresa en termes de pobresa energètica. Abans de res, agrair que hagis vingut perquè sé que tenies un problema a la veu i fas l'esforç de ser-hi i t'ho agraïm moltíssim. I et volia preguntar què és el que, després de gairebé 10 anys, no arribem, anys després d'aquest estudi, ha canviat alguna cosa? Estem fent les coses bé? Seguim allà on érem, malgrat que ja ens estava avisant que estava passant un problema amb les dones i el dret a l'energia? En primer lloc, gràcies. Espero que em sentiu. Anirà millorant la veu, I no us preocupeu i no patiu, que no és un esforç. No em funcionen bé les cordes vocals, però no estic afònica. Aleshores, primer dir que moltes gràcies, que em feia molta il·lusió estar aquí perquè és un tema
que com deia que com parlàvem abans, és un tema que tot i que ja està molt més situat a l'agenda política i a l'agenda social, encara no hi hem trobat les solucions que des de fa molts anys demanem. Això en primer lloc. Després, quan vam fer aquest estudi, el vam fer precisament perquè veiem que a l'APE hi havia moltíssimes dones, no? De les afectades que venien, potser el 70% eren dones. I no sabíem si això era a casa nostra, a l'APE, o era en general. I aquest estudi ens va demostrar que almenys a la ciutat de Barcelona era en general, no? Això en primer lloc. Després dir que des de 2016, per sort, la lluita feminista ha avançat moltíssim i tots aquests temes, el tema de la lluita contra el canvi climàtic, el tema energètic, el tema aigua, també estan a l'agenda feminista i que, per tant, jo diria que en això hem avançat molt. També dir que, lamentablement, per exemple, quan parlem de pobresa energètica i gènere, no només parlem de pobresa econòmica, és a dir, no només parlem de capacitat de pagament, sinó també parlem de model de cures desigual, que en parlarem més tard. Aquest model de cures desigual s'ha vist reforçat per la pandèmia, per tant, aquí encara hi som com a problemàtica. I després acabo, que així faré intervencions més curtetes. Hi ha un tema a la pobresa energètica, si algú no ho ha estudiat o si algú n'ha llegit molt, i en general a les dades econòmiques, i és que tendim a considerar la llar com a unitat de mesura. I a dins de la llar hi ha moltíssimes desigualtats, no només cap a les dones, també cap a la infància, també cap a la diversitat funcional. Aleshores, el que intentava dir aquest estudi, i que encara ho diem, és que si no fem un zoom a dintre d'aquestes desigualtats, hi ha problemàtiques transversals que no reben solucions adequades, com és el cas de la pobresa energètica. Perfecte, moltes gràcies. I com també ens han explicat, ens ha vingut expressament a aquesta xerrada l'Eugènia Rodríguez Palop. Ella és vicepresidenta primera de la Comissió de Drets de Dones i Igualtat de Gènere de la Comissió Europea, membre del grup de l'Esquerra. Bona tarda. Molt buenas. Eugènia, ara que tant la Mònica com la Irene ens explicaven, no? La situació que fa anys que estem veient aquí a Barcelona, a Catalunya, què pot fer el Parlament Europeu? Perquè estem molt acostumats a adreçar-nos a les institucions públiques d'aquí, locals, la Generalitat, l'Estat, però moltes vegades no pensem en les institucions europees. Hi ha capacitat per canviar? Hi ha capacitat d'incidència en aquest àmbit? Bueno, muy buenas tardes. Muchas gracias por la invitación. Este tema es un tema esencial para las mujeres. Ya se ha determinado que este 8 de marzo va a pivotar sobre esta cuestión y es un tema esencial además en un momento como el que estamos atravesando, que es el de la guerra de Ucrania, que ya sabemos que ha generado pues, una situación crítica tanto para el sector alimentario como para el sector energético, ¿no? Evidentemente, la primera situación crítica es la que viven las personas en Ucrania, por supuesto, ¿no? Pero después el impacto que esa situación está teniendo pues, ha hecho que Europa ponga especial atención a la cuestión del mercado energético, como todo el mundo sabe, entre otras cosas por el papel también que ha desempeñado España en el modo en el que se ha intervenido o se piensa intervenir el mercado. En Europa se empezó muy bien esta legislatura con el Pacto Verde y la lucha contra el cambio climático, pidiendo evidentemente el fin de las emisiones, ¿no? Una neutralidad climática en 2050 y se atendió a esta cuestión de la pobreza energética en su momento. Es verdad que no había, hablo de un momento previo al que estamos en este momento, no había una perspectiva de género muy clara, aunque hay una resolución del Parlamento de 2016 donde ya se habla de que las mujeres sufren especialmente la pobreza energética, especialmente las familias monomarentales y monoparentales, que hace falta articular políticas de empleo, políticas de corresponsabilidad y acciones comunitarias. Esto ya es de 2016, ¿no? Pero yo diría que más allá de esta resolución parlamentaria no había una perspectiva de género como muy instalada a la hora de abordar esta cuestión. Tampoco había una definición clara de lo que se entendía por pobreza
energética más que unos cuantos indicadores a los que no se hacía seguimiento. Eurostat no hacía seguimiento a estos indicadores. Ellas ya han mencionado más o menos estos indicadores sobre la vivienda, el número de ingresos que se invierten en la cuestión energética son o no son elevados y demás. Pero no se hacía una especial, o los atrasos en el pago de las facturas, este tipo de cosas, ¿no? No se hacía un especial seguimiento. Sí se pedían algunas medidas para personas en situación de vulnerabilidad, pero fijaos que no se considera vulnerable nadie por razón de género o sexo, sino más bien por razón, digamos, de edad y de residencia. O sea, que no era una cuestión, la cuestión de la perspectiva de género en la pobreza energética no era una cuestión muy clara, ¿no? Se pedían medidas y se decían que las medidas tenían que ser definidas, transparentes, no discriminatorias, limitadas en el tiempo y proporcionadas, y sobre todo que no supusieran un obstáculo al comercio. Esto es que, vale, medidas, pero manteniendo siempre la libertad, digamos, del monopolio o el oligopolio. ¿En qué situación estamos ahora? Claro, la guerra de Ucrania nos ha colocado en un escenario bien distinto y en ese escenario, como efecto negativo, hemos tenido básicamente la suspensión del Pacto Verde, aunque sea temporalmente, es decir, con una limitación temporal, pero se ha suspendido en cierto modo el Pacto Verde. De hecho, las estrategias que se habían desarrollado, como la estrategia de la granja a la mesa o la estrategia de la biodiversidad, han sido suspendidas y esa idea de vamos a dedicar un 25% del terreno de la Unión Europea a ecológico, bueno, pues se ha cuestionado también. Y esto, pues, también ha llevado a una situación en la que yo diría que se ha pasado, lo digo porque este es el elemento negativo, ahora voy a decir algún positivo, se ha pasado de una posición que giraba alrededor del ahorro y la contención, ¿no? Es decir, que el Pacto Verde era ahorro, contención, eficiencia energética, ¿no? Y respecto de la cuestión alimentaria era más o menos una línea parecida, ¿no? Disminuir los fertilizantes químicos, era todo disminuir los fertilizantes químicos, disminuir el antibiótico para el ganado, ¿no? Una política de reducción, de contención, ¿no? Y ahora, con la guerra de Ucrania, al haberse suspendido temporalmente el Pacto Verde, se ha girado, digamos, la política, que ha pasado de pivotar alrededor de esta idea de reducción, ahorro, contención, eficiencia, a producción, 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 producción. Entonces, estamos en una situación bien complicada de evaluar, porque por una parte está muy claro que hay una apuesta por las energías renovables, ¿no? Y de alguna forma el tema de la descarbonización es un tema que no se ha perdido, pero hay una enorme voracidad, una enorme obsesión por ganar, entre comillas, soberanía energética. Me voy a centrar en la energética, aunque también pasa igual con la alimentaria, ganar soberanía energética a gran velocidad. Entonces, ¿qué ha pasado? Que nos hemos encontrado con que la taxonomía nos dice que la nuclear es verde, el gas licuado es verde, el hidrógeno gris se pretende verde también. Empezamos a sustituir minas de carbón por minas de litio, cientos de proyectos mineros, un enorme furor minero por parte especialmente de la Comisión, y todos estos megaproyectos eólicos y de placas solares, ¿no? Que se empiezan a implantar en unas determinadas regiones, en unas determinadas zonas, en muchos casos con grandes impactos ambientales, desplazamiento de la población o destrozo de tierras, por ejemplo, fértiles, que estaban inicialmente dedicadas al alimento, ¿no? Entonces, esa situación a mí me parece que tiene la dualidad o la complejidad de que, por una parte, del Pacto Verde ha sobrevivido esa apuesta por las energías renovables, que están muy bien, pero con la guerra de Ucrania empieza a verse de alguna forma una cierta gestión monstruosa de esa propuesta. Es decir, una gestión que puede tener un impacto muy negativo. Por ejemplo, se han suspendido buena parte de las exigencias ambientales que se establecían para determinados megaproyectos.
Y esto lo ha planteado el Consejo y en España, por ejemplo, se ha incorporado un decreto en el que esas exigencias también se han, digamos, debilitado, ¿no? Entonces, la directiva, por ejemplo, las directivas que teníamos, la directiva de mercado, se llama Mercado Interior de la Electricidad, planteaba este tipo de medidas. Teníamos la directiva de eficiencia energética, ahora con el REPower, que es el modo en el que reaccionamos después de la guerra de Ucrania, se modifica la directiva de eficiencia energética aparentemente para apostar por la energía solar. Y dices, bueno, está bien, los tejados solares, pero con un impulso que yo creo que no es el adecuado, porque gira, insisto, alrededor de maximizar la producción, afloja o ralentiza o debilita las exigencias ambientales y no desactiva al capital especulativo, sino que más bien fomenta la entrada de capital especulativo en ese espacio. Yo, por ejemplo, soy de Extremadura, ¿no?, que está ahora literalmente acosada por megaproyectos de placas solares, minas a cielo abierto, incluso ya también vertederos de residuos industriales. Entonces se nos dice hay que producir energía. Extremadura ya produce 4 veces la energía que consume, 4 veces. Cuando se nos pide que seamos productores de energía, que produzcamos más energía, por supuesto se nos está convirtiendo en una colonia, porque lo que se nos pide es que produzcamos energía para otros. Eso es así. Se nos pide que tengamos un vertedero, un macrovertedero de sustancias industriales, siendo una región que no está industrializada, y se coloca ese macrovertedero en una dehesa que va a tener, y desde ahí se van a tener que gestionar residuos de cualquier lugar del mundo. Será, supuestamente, si no lo frenamos, que espero que sí, será el macrovertedero mayor de España y uno de los más grandes de Europa. ¿Esto qué significa? Que en esta voracidad puede haber regiones, zonas, y no hablo solo de Extremadura, hablo de Extremadura porque es un caso que me preocupa especialmente, pero sé que es todo el oeste y sé que hay también aquí pues, problemas con los parques eólicos, también los hay en Galicia, ¿no? Hay determinadas zonas que son consideradas zonas de sacrificio, zonas que tienen que estar sacrificadas para producir y para recibir residuos, en beneficio de otras zonas que están destinadas a consumir. Esa regionalización, esa fragmentación del mapa europeo donde unos son colonias de otros, en buena parte viene, aparentemente, por esta necesidad de producir y de ganar autonomía y soberanía energética. Y además viene todo esto viene vestido por una supuesta apuesta por las energías renovables. Nosotros, desde el grupo parlamentario nuestro, pero no solo, también con los Verdes y otros grupos en el Parlamento, hicimos pues, un decálogo de peticiones en este panorama que he intentado describir, que no sé si me ha entendido bien, que espero que sí, si no después respondo a lo que sea, pero en este panorama tan complejo, ¿no? Pedíamos, por un lado, por supuesto, limitar precios, gravar beneficios, en España se están grabando ingresos, no solo beneficios, control público. Es curioso, ¿no? Porque nosotros, por ejemplo, tenemos una mina, aparentemente hay una mina de litio a 3 kilómetros de Cáceres, ¿no? Pero esa mina de litio no la va a gestionar la Junta de Extremadura, la va a gestionar una empresa. Al menos López Obrador en México ha dicho que va a nacionalizar el litio. Veremos a ver en qué queda. Pero bueno, es la cuestión del control público de las fuentes energéticas a mí me parece que es importante, ¿no? Garantizar los suministros básicos, ahorro y eficiencia energética, energías renovables, claro, donde habría que sacar el gas y la nuclear de la taxonomía y algunas cosas más, ¿no? La cuestión del género la vamos a tratar después y puedo parar aquí, sí, pero lo que he querido más bien es plantear el panorama tan, por decir, paradójico en el que estamos en este momento en la Unión Europea. Aquí las compañeras yo creo que me han seguido muy bien porque seguro que ya lo llevan, no sé si los demás me han seguido bien, pero bueno, espero que sí. Bueno, que lo que tenía que ser un avance ha habido como cierto detrimento, ¿no? Y descontrol en el proceso.
Moltes vegades els periodistes, quan parlem d'aquests temes, no? Quan parlem de pobresa energètica, moltes vegades els activistes i els experts ens diuen no parleu de pobresa energètica, parleu de pobresa, no parleu de pobresa farmacèutica, parleu de pobresa, no parleu de pobresa alimentària, parleu de pobresa, perquè la pobresa toca tot. No parleu de pobresa energètica, no parleu de pobresa habitacional, parleu de pobresa, no? És a dir, quan la gent no arriba als nivells per accedir a una vida digna, tots els drets es repercuteixen, no només l'energia. No? I agafant una mica aquesta idea, sí que us volia preguntar, no? Quan parlem de dones i pobresa, no? Aquí toca la pobresa energètica, entre d'altres. Per què? És a dir, què hi ha darrere o què veieu vosaltres que hi ha darrere d'això? Perquè quan mirem les dades sí que és veritat que en famílies monoparentals veiem que es duplica la taxa de pobresa, quan veiem la bretxa de pobresa entre dones i homes de més de 65 anys veiem que hi ha uns 2, 3, 4 punts de diferència, amb la mitjana de llars també, però sí que és veritat que hi ha aquest punt de que les dades oficials no ens expliquen del tot què està passant a dins de les llars. No? Per què les dones pateixen més pobresa energètica de retruc i què és el que no estem acabant de veure i de quantificar correctament? Jo et faré un petit apunt, i és que nosaltres no t'ho direm això, sinó que et direm que la pobresa energètica no només és pobresa, perquè sí que és cert que la capacitat de pagament és molt important en la pobresa energètica, perquè hi ha la factura, però la pobresa energètica també està molt vinculada, per exemple, en la qualitat de l'energia, en la qualitat del servei energètic, amb la casa on vius, en l'eficiència energètica de la teva llar. Cada cop ens trobem més, sobretot a països mediterranis, amb persones que tenen, diguem-ne, un nivell de vida mitjà, però que passen fred a casa seva o passen calor a casa seva. No tenim els habitatges preparats. La pobresa energètica és com molt multifacètica, no? No és només no poder pagar, que és una part molt important, també és passar fred i passar calor, també és deixar l'oci familiar o deixar l'alimentació o deixar el vestit per pagar les factures, també és veure's obligada a punxar perquè no tens una situació de seguretat que et permet tenir un contracte digne, i també és, nosaltres aquí ja fem una visió macro que vindria relacionada amb el que ens explicava l'Eugènia, que és la pobresa energètica també és l'extractivisme, no? És a dir, és el saqueig que es fa de territoris i de poblacions per obtenir energia que després se'n va a un altre lloc. I això ho hem vist molt, molt clar. Bueno, jo no tornaré a explicar el que ha explicat ella, que ho ha explicat molt bé, però ho estem veient molt clar ara amb aquesta... No sé si us heu fixat que de sobte vam començar a llegir al diari els apagons, que ens quedaríem sense energia, que seria una cosa terrible, i just després d'això vam començar a llegir que començàvem a produir energia a gran escala. Doncs no és casualitat, no? Aleshores, aquesta perspectiva és la que domina ara. I al final de tot, qui hi ha? Doncs hi ha una mica aquest tipus de famílies, no? Les famílies monomarentals, les dones grans que viuen soles, això és un problema terrible. Hi ha també, en general, les famílies grans, també les famílies nombroses, que són alhora les més protegides, però també són les que estan en situació de risc. I hi ha també les dones que treballen en serveis domèstics, tant les... no em surt en català, em surt ames de casa. Tant les que treballen a casa seva, les que fan feines de neteja a casa seva, com les que ho fan per compte aliena. Aquest col·lectiu, el 90% està en risc de pobresa. És a dir, hi ha col·lectius com molt determinats que tenen un risc front a la pobresa energètica molt i molt elevat. I les dades, encara cal fer milions de càlculs per poder-les treure, no? És a dir, encara no les tenim accessibles, encara no les coneixem, encara no podem. Vull dir, encara és un tema que hem de convocar perquè hi ha el 8 de març i perquè és el Dia de la Dona, que moltes gràcies, però vull dir que és un tema que no està en el dia a dia de la política pública, diguéssim. Deixo continuar la Mònica o l'Eugènia, així descanso. Doncs sí, no? Hi ha com diferents vivències, perfils que es van repetint en els nostres assessoraments col·lectius, els que ha dit la Irene, no em repetiré, però a més molts d'ells que es solapen, no? Com aquesta paraula que ara
diem molt, i que és aquesta interseccionalitat de que estàs patint diverses discriminacions o desigualtats alhora. Per tant, moltes mares solteres que són també dones migrades o moltes dones vivint soles que potser tenen alguna discapacitat, que han perdut la feina, o etcètera, o que han sigut víctimes de violència de gènere, entre moltes d'altres que poden anar sortint. Llavors, una de les coses que ens agrada també explicar és que, malgrat hi ha aquesta afectació en les dones i en altres eixos que hem mencionat, també passa que les dones i les dones migrades o altres vivències on hi ha més d'una discriminació també són les que més estan sostenint, les que més estan al peu del canó lluitant per aquesta defensa de l'energia i la defensa de l'aigua a nivell de les seves llars, i a nivell global sabem que són les defensores del territori i que les companyes del Sud Global tantes vegades ens visibilitzen aquesta lluita. I no ho dic des d'un lloc essencialista de dir les mujeres cuidamos mejor. No, ho dic des del que veiem a les nostres assemblees i que, òbviament, voldríem que aquestes cures i que aquesta tasca tan important que és sostenir la vida fos repartida de manera igualitària. De moment no és així, per tant, és important que diguem que les dones pateixen més aquesta afectació, però que fins la data també estan sent les que estan demanant que es garanteixin aquests drets. Abans que nasqués l'APE ho estaven fent a través de moviments per l'habitatge, la defensa de la llar com a primer lloc on s'estan vulnerant els meus drets, o primer territori a defensar, i en el moviment per la defensa de l'aigua i l'energia o els subministraments bàsics, després que veiéssim que en l'habitatge, després de solucionar o continuar amb la qüestió d'una hipoteca o un desnonament en marxa, anessin naixent problemes també per pagar les factures d'aigua i energia. Per tant, aquest doble... Vull dir que per nosaltres és una doble visió. Celebrem que les dones estan en aquesta posició d'empoderament defensant aquests drets, però també defensar-los és molt car. I quan tenim una crisi energètica al davant i hi ha més vulnerabilitat, també hi ha més tasques de cura, perquè quanta més vulnerabilitat tenim, més persones i més situacions cal que cuidem. Llavors ho deixaria una mica aquí en aquesta doble tasca o rol que penso que és important visibilitzar. Toques un tema crucial que és la cura, és a dir, qui es fa càrrec dels que no es poden fer càrrec d'un mateix, i aquí és quan surten les dones. Jo no sé si aquí també, quan parlem de dones i pobresa energètica, hem de revisar el model patriarcal, heteropatriarcal, en què les dones són les que es queden a casa i sostenen les persones que no es poden fer càrrec, i que l'administració pública en molts casos no està pendent de les persones que no poden cuidar-se, i que són altres dones qui han de fer aquesta feina, moltes vegades en una situació molt més precària, des de l'economia informal o des de deixant de treballar per cuidar d'aquella persona. Aquí sí que hi ha una responsabilitat de l'administració també en fer que aquestes dones no hagin d'estar a casa per obligació, diguéssim, per haver de fer front a aquestes cures. Sí, sé que el tema de los cuidados es un tema que os afecta y que os preocupa. Bueno, yo creo que las dos exposiciones lo han dejado todo bastante claro, Hay una resolución también del Parlamento donde se dice con toda claridad que las mujeres solas, las familias monomarentales, las mujeres mayores, son las que sufren más pobreza energética, pero también, como tú has dicho al principio, simplemente porque son más pobres. Es que son más pobres. La pobreza pues está feminizada y eso pues ya es sabido, Está feminizada porque las mujeres sufren brechas salariales que están cuantificadas, aunque no tanto o tan bien como nos gustaría. En España tenemos esa directiva de transparencia salarial, pero en Europa estamos todavía trabajando sobre la transparencia salarial, que nos permita obligar a las empresas a ser transparentes con los salarios que cobran sus trabajadores y trabajadoras, informar,
acerca de por qué personas que hacen el mismo trabajo de igual valor, bueno, pues ganan salarios básicos o complementos salariales distintos, ¿no? Está claro que hay una brecha salarial de género que en Europa se sitúa alrededor del 14% y, por tanto, las mujeres, las que trabajan en el mercado laboral, ya son más pobres, ¿no?, que los varones. Y después están las que se han salido del mercado laboral para cuidar. Ahora tenemos una estrategia europea de cuidados en la que yo también he trabajado mucho, orientada fundamentalmente a cuidados de larga duración, vejez, personas dependientes y a infancia, niñas entre 0 y 3 y 0 y 6 años. Y bueno, se ha abordado por primera vez, yo creo que de manera muy seria, la situación en la que están las cuidadoras formales e informales, ¿no? Ahora mismo en la Unión Europea hay 7,7 millones de mujeres que han abandonado el mercado laboral para cuidar, frente a medio millón de varones, y hay 8,9 millones de mujeres a tiempo parcial por razones de cuidados, frente a 560.000 varones. Es decir, que eso ya nos lo dice todo. En la propia estrategia de cuidados se plantea que esas mujeres que han abandonado el mercado laboral para cuidar han dejado de ganar 287.000 millones de euros al año. Esto es lo que han dejado de ganar. Y se sabe que el espacio de los cuidados llegará a ocupar el 2,5% del Producto Interior Bruto de la Unión Europea. La Estrategia Europea de Cuidados, por supuesto, atiende a las condiciones laborales de trabajadoras formales, sobre todo formales, aunque también atiende en buena parte a la situación de las informales, pero sobre todo se centra en las formales, y lo hace por razones de justicia, pero lo hace también porque se sabe que va a ser un gran nicho laboral a medio plazo, ¿no?, dado que Europa pues, es un continente de personas mayores, ¿no? Lo cierto es que, hablando de personas mayores, también las mujeres tienen más esperanza de vida, ¿no? Por tanto, envejecen, pero también envejecen, entre comillas, peor, en el sentido de que sufren precisamente una brecha de pensiones. Derivada de esa brecha salarial de género, pues tienen una brecha de pensiones que está entre el 33-37% en la Unión Europea. Es decir, que nuestras abuelas son más pobres porque cuidan, o sea, o porque han cuidado, ¿no? Algo que es terriblemente injusto y si se visibiliza así, pues más, ¿no? De manera que a esto se añade además que las familias monomarentales, bueno, está en el 87% de las familias monoparentales, el 87% son monomarentales que están en situación de exclusión social. Entonces, bueno, está bastante claro que la pobreza energética, bueno, pues tiene que ver con la pobreza en general, ¿no? Y las mujeres pues son más pobres. También creo, y lo ha dicho aquí Mónica, que las mujeres están muy empoderadas. Se ha dicho también cuando se ha tratado el cambio climático allí, ¿no?, y toda la cuestión del Pacto Verde, las mujeres son víctimas, las primeras víctimas del cambio climático y del deterioro ambiental, pero también son las que están en primera línea en defensa de los territorios, en defensa del agua, en defensa de los comunes y en defensa de las comunidades, porque no hay comunes sin comunidades ni hay comunidades sin comunes, ¿no? Entonces, las comunidades, llamémosle X, las comunidades si hablamos de familia, las comunidades si hablamos de pueblos en otros lugares, y bueno, y es importante esto porque, también lo ha dicho Mónica, agua y energía son dos elementos que tienen en común justamente que deben ser considerados bienes comunes. Por eso se deben ver o se debe calificar el acceso a la energía o al agua como un derecho y no como un servicio. Y es importante trabajarlo desde ahí. Y quienes más están defendiendo eso, que el acceso al agua y el acceso a la energía es un derecho y, por tanto, el tratamiento que han de recibir es como bienes comunes y no como bienes de mercado, son las mujeres. Pasa también con la vivienda, ¿no? Y pasa con todo lo que tiene que ver con el sostenimiento básico de la vida y, por tanto, con todo aquello que está orientado a la satisfacción de necesidades básicas. Y eso, pues, es una cosa de la que nos tenemos que sentir orgullosas, porque, entre otras cosas, nos ha permitido esa visión del mundo, que es en esencia ecofeminista, nos ha permitido desarrollar unas habilidades y unas competencias que ahora necesita el mundo para dirigir adecuadamente la transición ecológica. Por eso, justamente porque tenemos esas competencias y esas habilidades especiales, no derivadas de nuestra biología, sino derivadas del rol que se nos ha adjudicado tradicionalmente y de nuestra socialización y, por tanto, de nuestra, composición psicosocial, precisamente por eso
somos imprescindibles para liderar la transición ecológica y la lucha contra el cambio climático. Entonces, esto también es importante, lo ha dicho la compañera, porque no hemos de visibilizarnos únicamente como víctimas, dado que somos más pobres, que lo somos, sino también como personas empoderadas, justamente por todo lo que esa experiencia de inferioridad, de discriminación, de invisibilización nos ha enseñado. Y todo lo que nosotros, por tanto, podemos enseñar al mundo. Jo volia fer, perdona, que m'agafa i canvio, i aleshores hi ha un tema que per nosaltres és essencial de la pobresa energètica i que per això, tot i que ara té a veure amb la pobresa, ens agrada separar-ho, i és que tenim molt assumit que hem de tenir diners per tenir energia, i potser no. És a dir, potser la sanitat és un dret i l'educació també, i no depèn de la nostra capacitat de pagament. Aleshores, potser l'energia també ho hauria de ser, i l'aigua també, perquè estar sense energia i sense aigua té greus impactes sobre la salut de les persones, té greus impactes sobre l'accés a l'educació dels infants. Aleshores, per protegir el mateix sistema de salut i d'educació, hauríem de poder garantir aquests drets. No sé si m'estic liant, però... És que aquí toques un tema, jo crec que és molt interessant, que parla del mercat, no? És a dir, de com funciona aquest... M'agradaria que sí que parléssim d'això, perquè toca directament a la garantia dels drets energètics. Clar, és que hem viscut aquesta escalada de preus i l'hem integrat com l'energia cada cop és més cara. Però escolta, l'energia cada cop és més cara perquè aquí hi ha algú que s'està forrant, perdó per l'expressió. No és més cara per una confluència de factors que ens volen fer creure la tormenta perfecta. Tormenta perfecta sí, però el fet que a l'estat espanyol hi hagi un oligopoli energètic ja diu qui està determinant aquests preus, no? Per això per nosaltres el tema de pobresa energètica no és només generem polítiques encaminades a l'assistència social, que també, perquè s'ha de parar el cop, perquè la urgència hi és, perquè s'ha de reconnectar la gent, perquè no podem tolerar talls de llum i de gas i d'aigua. Però el que hem de fer a llarg plaç és recuperar el control de l'energia, que les dues ho han dit, no? És allò públic, és a dir, que si ens acostumem a vincular el factor econòmic, el factor de capacitat de pagament, amb el no tenir energia, al final acabem fent una cosa que ens passa molt a les assemblees, que és aquesta càrrega de culpabilitat, de jo no guanyo prou. I moltes vegades també s'instal·la la idea, i sobretot, de fet hi ha molts estudis acadèmics que han intentat veure quin impacte, si no només qui pateix més pobresa energètica és la dona, sinó si pateix més l'impacte de la situació. I és així, perquè és la dona la que va a serveis socials, la que després posa menys aigua a bullir, la que després apaga la calefacció, la que li posa la calefacció a la criatura i ja se pone la mantita. És a dir, que la dona també és, i això no ho diem només perquè a les assemblees ho veiem que també, sinó perquè també ho diuen articles publicats, no? Són les dones les que a més fan front a aquesta situació al carrer, però també s'autorestringeixen els drets a casa i que, per tant, està molt instal·lada aquesta sensació de, bueno, si no puc no pago, no? Hi ha una dada, i aquí ja passo la paraula, que és molt interessant, que nosaltres la creiem, jo crec que és una de les dades més curioses, i és que el retard en pagaments de factures en famílies amb infants és l'indicador més alt, però amb dones i homes de més de 65 anys és un 1%. És a dir, hi ha tota aquesta creença instal·lada d'haver de pagar, de no tenir deutes, de quedar bé amb l'empresa, de pagar el servei. I en canvi, hi ha l'altre d'allò de dir, doncs si no puc pagar, no pago perquè és un dret, no? I crec que el que hem de situar en la disputa és el dret. I no només, o sigui, ara sí, però no només millorar la capacitat de pagament, sinó anar cap a aquesta garantia del dret, no? Que es va fer amb l'aigua a les Nacions Unides i es pot fer amb l'energia. No sé si sobre el dret a l'energia, com es garanteix, no? Hem d'anar cap a que l'energia sigui un dret i no un bé de consum. Energètica pública és viable? Què s'hauria de fer
ho plantejo com una de les opcions, però dic, no sé, una companyia elèctrica, perquè ara estem revisant dades, l'any passat les grans energètiques d'Espanya van guanyar 11.000 milions d'euros, quan hi havia famílies que no podien garantir els seus subministraments. No sé si hem d'anar cap aquí, és a dir, igual que tenim un sistema sanitari públic, una companyia energètica pública, no ho sé, cap on hem d'anar? Bueno, nosaltres, des de l'Aliança contra la Pobresa Energètica, la nostra principal línia de treball no és aquesta, perquè la deixem a altres entitats que treballen sobre la gestió pública de l'energia, com la xarxa per la sobirania energètica, però sí que en l'aplicació de la llei 24/2015, que és aquesta llei que protegeix dels talls d'aigua i energia, hem vist que a l'hora després d'haver aturat en 7 anys 200.000 talls, també s'ha de resoldre la qüestió del deute acumulat. S'han de signar acords amb companyies d'aigua i energia. El que hem vist en les companyies d'aigua és que van ser dels primers convenis que es van poder signar. No tots ens encanten, podria fer aquí una lectura crítica de diverses coses i, per exemple, a Barcelona l'energia està privatitzada, tot i que és mixta, però una major part està privatitzada. Però sí que és veritat que, com que, malgrat la gestió estigui privatitzada, la titularitat és municipal, tant a Barcelona com a altres llocs, hi ha un mandat de garantir drets. Tu com a administració, com a estat, has de garantir drets. Llavors, no tens un conflicte d'interessos. En canvi, quan hem de fer aquesta negociació amb empreses energètiques de l'oligopoli, hi ha un conflicte d'interessos, que és que si jo signo aquest acord d'aixugar el deute acumulat de les famílies vulnerables, facturaré 50 milions menys, si és el que hem acordat que jo em menjaré. Hi ha un conflicte d'interessos perquè són empreses privatitzades que busquen la maximització de beneficis. Per tant, sí que pensem que la gestió pública i públic-comunitària, amb participació ciutadana, permet i està molt més alineada amb garantir aquest accés a aquest dret i també a que es consideri com a bé comú, com deia l'Eugènia, per diverses raons. I una és que també hem de promoure no la cultura de l'estalvi perquè les persones en situació de pobresa energètica no saben consumir. No, trenquem amb aquest estigma, però sí per ensenyar a tota la població que sí que hem de fer un replantejament dels consums. Segurament les persones en situació de pobresa energètica hauran algunes augmentar el seu consum perquè estan consumint per sota de lo digne, però el seu infraconsum es contraposa amb el sobreconsum d'altres sectors de la població i d'altres sectors de l'economia que estan capando la major part de les emissions i d'aquests consums. Per tant, jo diria que sí, que està molt relacionat i que ens pot permetre molt millor defensar aquest accés a l'energia i a l'aigua com a dret i també aquests àmbits com a béns comuns que no estiguin orientats al lucre. I només un exemple, perquè penso que ja que estem avui en aquesta casa val la pena dir-ho, que és que, com deia l'Eugènia, també hi ha una sèrie de directives europees que plantegen que som persones consumidores. Mai diríem que algú consumeix educació o que algú consumeix sanitat. I sí que ho estem dient en aquest marc de directives europees amb l'energia. No som consumidores d'energia, som ciutadans i ciutadanes que volem tenir a casa una energia i una aigua per tenir unes condicions dignes. Llavors, la nostra participació aquests dies al Parlament Europeu ha anat una mica des d'aquí, deixar de parlar de vulnerable consumers, o sigui, no som consumers, va més enllà d'això. L'energia juga un paper molt diferent a la vida de les persones, no és un bien de consum, no lo és. I hem també exigit o proposat fervientement que es pugui buscar fórmules de legislar la prohibició dels talls a nivell de la Unió Europea. Si no hi ha les eines, mirem quines directives s'han de canviar o mirem com podem recomanar als estats membres que ho facin, i no només en casos, com fins ara es planteja, en casos excepcionals, perquè abans que arribés la pandèmia i abans de la guerra d'Ucrània ja havíem d'aturar talls. Per tant, una mica en aquesta línia aniríem en aquesta defensa.
Bueno, yo es que no le voy a poner ningún punto aquí a las compañeras porque estoy totalmente de acuerdo, vamos. Yo es que creo que hasta que no se conceptualice la energía como un bien común, todo lo demás van a ser aproximaciones fallidas, ¿no? En Europa se puede hacer, perquè ells hi han anat aquesta setmana, però no estem gaire habituats a veure activistes per favor del dret a l'energia per a Europa. És a dir, aquesta concepció de l'energia com a dret que el Parlament de Catalunya ja ha assumit des de fa uns quants anys, al Parlament Europeu també hi és, no hi és? No. O sea, en Europa no se está hablando de bienes comunes en ningún caso. Todo lo más es lo que se ha conseguido pues, ahora con limitar los precios, gravar, bueno, pues, gravar y ya veremos, pero bueno, gravar beneficios, bueno, todo esto que se ha conseguido pues, de la excepción ibérica que ha conseguido España para sí y que ahora otros países también quieren para sí, ese tipo de correcciones o ajustes en el mercado, pero siempre desde una perspectiva de mercado y por tanto nunca desde una perspectiva como la que estamos tratando aquí, al menos de momento, ¿no? Puede llegar un momento crítico en el que no haya más remedio que abordarlo desde otra perspectiva, pero tenemos que llegar a esa frontera crítica, ¿no? La realidad es que si no la idea de gestionar de manera privada las cuestiones que tienen que ver con sostener la vida, y no solamente de forma privada, sino con una óptica capitalista, esto no es favorable a la vida. O sea, quiero decir que el capitalismo es máximo beneficio en el menor espacio de tiempo posible y con los menores costes posibles. Esto es, socializando costes o externalizando costes. Esta es la lógica del capital. Entonces, no me quiero poner en plan que parezco aquí una bolchevique, no es eso, pero no, claro, porque no es, son como un lenguaje que a lo mejor resulta un poco de modé, pero bueno, creo que se entiende bien. En realidad, la lógica de la gestión privada es esa, es la obtención del beneficio en poco tiempo y con pocos costes. Y esto, claro, desde esa óptica, abordar la gestión de la vida en todas sus dimensiones. Hombre, si nosotros pensamos en la vivienda como un derecho o en la vivienda como un bien de mercado, pues es que cambia completamente la política que nosotros vamos a hacer sobre la vivienda. Una cosa es que yo entienda que lo que dice la Constitución es que todo lo más que va a hacer el Estado es garantizarme a mí o facilitarme a mí el acceso a una hipoteca, todo lo más. Eso es una manera de verlo, y otra manera de verlo es que a mí el Estado me garantice un techo. Es que un techo no te está garantizando una política de vivienda social puntualmente o, en todo caso, una intervención en el mercado favorable a la posibilidad de que tú accedas a una vivienda, que no es lo mismo que garantizarte una vivienda. Es decir, es una obligación de ejercicio y no de resultado, ¿no? Y esto es así como se conciben en general los derechos sociales en los entornos constitucionales al uso, ¿no? Y las políticas sociales se articulan pues, como políticas que son subsidiarias del sistema productivo. Yo hago una política social en la medida en la que eso incrementa la demanda y, por tanto, incrementa el crecimiento y la productividad. Las políticas sociales en ese contexto, y hablaríamos ahora de políticas sociales cuando hablamos de agua, de vivienda o de los llamados, entre comillas, derechos sociales, las políticas sociales, digamos, en el Estado al uso, y también constitucionalmente es así, ¿no? Están orientadas fundamentalmente al incremento del consumo y la productividad, y por tanto no a la satisfacción de necesidades básicas, porque no hay una reflexión seria sobre qué son o no son necesidades básicas, porque hay un interés en generar necesidades superfluas que incrementen la demanda y el consumo, porque hay un interés en mezclar necesidades con pulsiones, intereses, ¿no? Y otro tipo de cosas, ¿no? Entonces, en ese contexto, claro, plantear la cuestión de la energía en ese contexto, pues es, bueno, pues es poco, no voy a decir que va a ser fallido, pero no supone grandes avances. O sea, el avance sería sacar la energía, igual que el agua, de ese contexto. En el caso del agua, nosotros peleamos muchísimo. Yo hice mi tesis doctoral sobre el derecho al medio ambiente, que la defendí en el medievo, vamos. Pero defendimos muchísimo toda la cuestión del derecho al agua. Y el derecho al agua, para ser
costó mucho que se declarara derecho humano, pero mucho, y es relativamente reciente, ¿no? El derecho a acceder al agua, decían, bueno, es que el agua, el acceso al agua es una necesidad, no es un derecho, porque se entiende que los derechos son solo los civiles, los derechos sociales no. Entonces no es un derecho, hasta que se empezó a concebir. Y yo creo que con la energía, como tú bien has dicho, tiene que pasar lo mismo. Hay que seguir presionando para que la energía entre en la misma lógica en la que ha entrado el agua, al menos en la lógica o en la óptica político-jurídica, ¿no? Que no excluye de momento la gestión privada, pero sí es aunque no se excluya la gestión privada, sí se concibe que el acceso, en el caso del agua, es un derecho, ¿no? Esta óptica hay que pelearla, yo creo que hay que pelearla, ¿no? Aquí, además de fondo, y termino, hay otra cuestión que es la cuestión de la propiedad privada, que es una cuestión también, me voy a poner otra vez bolchevique, pero es porque es importante saber que la propiedad privada tiene que tener una función social y una utilidad pública, y esto sí lo dicen todos los textos constitucionales habidos y por haber, y que una propiedad derivada de una actividad especulativa no tiene una función social ni una utilidad pública. Y gran parte de la actividad que se genera alrededor de la gestión del agua, la energía y otros bienes comunes es especulativa. La propiedad que se deriva digamos, el enriquecimiento que se deriva de esa gestión es especulativo. Entonces, ese enriquecimiento hay que ponerlo en cuestión. No solamente es que hay que gravarlo, que por supuesto hay que gravarlo, sino que hay que ponerlo en cuestión como un enriquecimiento, si ese enriquecimiento es verdaderamente legítimo, ¿no? Pero claro, esto es importante, ¿no? Asumirlo, ¿no? Que eso lo decía Rousseau en todo caso, que tampoco era bolchevique, pero sí creo que hay una serie de cuestiones ahí que tiene que ver simplemente con el hecho de que la energía tiene que ser un derecho humano y por tanto tiene que salir del esquema de mercado. Claro, jo, no sé si volíeu afegir alguna cosa del que està comentant, però sí que us volia preguntar, quan parlem de dret universal, té sentit que apliquem polítiques de gènere amb l'energia o polítiques de protecció social pensades en el gènere amb l'energia tractant-se d'un dret universal? Perquè jo crec que no podríem dir, doncs, garantim el dret universal i no haurem d'aplicar polítiques de gènere, no? Però avui estem parlant d'això també. No sé si aquí hem de posar polítiques concretes o no. Què en penseu d'això? Jo, doncs, és complicat. És com quan parlem de discriminació positiva, des del meu punt de vista. O sigui, òbviament hem d'anar. O sigui, nosaltres defensarem sempre i sempre hem defensat polítiques d'accés universal, no? Per això defensem la prohibició de talls, per això defensem la condonació de deutes, per això defensem polítiques que són la garantia per tothom. Què passa? Que si nosaltres sabem, perquè ens ho diuen les estadístiques, perquè ens ho diu l'experiència, que les dones estan més afectades i com ho estan, creiem que en el curt plaç, en el mitjà plaç, hi han d'haver polítiques específiques. O sigui, el que no pot ser és que les dades diguin que a tots els països de la Unió Europea les famílies monoparentals estan amb un risc elevadíssim de pobresa energètica i ens trobem que la majoria de països no tenen cap política específica en aquest sentit. Però en canvi sí que en tenen per les famílies nombroses. Aquí entra, en el meu punt de vista, el catolicisme imperant de moltes polítiques que tenim de la família. I això s'ha de canviar. Però a part d'això, hi ha d'haver polítiques específiques perquè la pobresa energètica també forma part de l'identificar a qui està impactant més una problemàtica. És a dir, si nosaltres tenim tan clars els grups d'edat i el gènere, doncs home, sí, fem polítiques específiques que de fet ja hi són, no? En el bo social, que és el descompte, que hi ha ara, doncs hi ha com trams de renda específic per famílies monoparentals, hi ha trams de renda específics per violències de gènere, però anem un pas enllà, perquè no fem una tarifa social, no un descompte, sinó una tarifa. És molt diferent. O per què no fem polítiques que identifiquin. Unes companyes de Madrid van fer un estudi que identificava la pobresa energètica a Madrid, la feminització de la pobresa energètica, i tenien tantes dades que si aquestes dades arriben a l'administració, i sobretot des de lo local, perquè tornem-hi, les polítiques públiques,
La Unió Europea ofereix marcs i ofereix directives, però moltes vegades les polítiques efectives s'acaben treballant des de lo local, perquè al final els ajuntaments són qui acaba coneixent la seva ciutadania i la que acaba podent fer aquesta política específica. El que passa que segurament han de rebre més suport i ens trobem que hi ha ajuntaments que tenen la capacitat de fer això i ajuntaments que estan desbordadíssims. Aleshores, el que sí que és veritat és que potser no calen, no, això no ho diré, però no ho crec, sí que calen polítiques de gènere, però que potser el que s'ha de fer és fomentar que a nivell local es puguin reproduir aquestes polítiques que sí que fan discriminació positiva, perquè en el curt plaç és imperatiu, o sigui, en el curt plaç hi ha tanta desigualtat que s'ha de corregir des de la política pública. Òbviament, ojalà no s'hagués de corregir des de la política pública, però en la situació actual en què el model energètic sembla com que el públic exerceixi només perquè només pot exercir de corrector, que és el que ha estat fent l'Estat, porta 2 anys parando pelotas. Vull dir que és així. O sigui, és com ja no és ni fer política pública, és parar el cop. Aleshores, parar el cop s'ha de fer amb discriminació positiva. Nosaltres creiem que sí. La resta també ho veieu així? Sí, i d'altra banda també com que diferents eixos, no? El de gènere i d'altres, que hem comentat molt per sobre, però les polítiques de salut i d'altres... No? O sigui, que la lluita contra la pobresa energètica no sigui només polítiques socials, haurà d'estar integrada amb les polítiques energètiques, o sigui, hem de canviar coses en el marc de les polítiques energètiques i haurem d'integrar l'eix de gènere en totes tres o també en les de... Perdó, també en les de salut. I només mencionar, perquè penso que és interessant amb aquest eix de salut, que avui no ha sortit molt, però que també en les dones hi ha unes afectacions específiques que com a APE i els nostres assessoraments col·lectius hem pogut participar d'un projecte europeu que es diu Empowerment i que ens permet vincular temes de pobresa energètica amb impactes de gènere i impactes en salut. I una de les recomanacions de polítiques clarament que surt és aquesta integració, no? Haurem de parlar amb els professionals de la salut i en alguns països s'han fet estudis de quants diners ens estalviaríem en salut pública si tinguéssim el dret a l'energia garantit, no? O sigui, les persones emmalalteixen per no tenir una temperatura bona en la seva llar i també tenen impactes en la salut mental i tot això té després un impacte en el sistema de salut. Per tant, de manera que anem integrant més tant el gènere com altres eixos, jo penso que guanyem camí. Quan arribem a aquest lloc d'universalitat potser no farà tanta falta, però de moment sí, hay que hablar entre departamentos, perquè de moment això ho portem una mica justet, ¿no? Això és el que hem anat veient. Bueno, todo eso si el sistema de salud no se privatiza, ¿no? Porque si no se puede convertir en un negocio. Claro, partiendo de la base de que hay que quede algo público, ¿no? En algún lugar, ¿no? Bueno, yo nada que decir, o sea, estoy totalmente de acuerdo con una y con la otra. Respecto de las políticas locales y de la descentralización, es que a mí me parece también que es esencial. O sea, evidentemente hay siempre diferentes instancias, ¿no? Que se tienen que coordinar para la gestión de todo, ¿no? Pero la política local es importantísima. La verdad es que el aterrizaje de la política local es básico y claro, la idea, ¿no? Esta idea también clásica, ¿no? de que el Estado puede abordarlo todo, ¿no? Y todo se puede hacer desde la administración del Estado, que a veces también pesa excesivamente en la Unión Europea, ¿no? La visión estadocéntrica. Esto yo creo que ya está bastante superado, ¿no? O sea, la idea de que el Estado, de que todo tiene la medida de que el Estado tiene la medida de las cosas, ¿no? Entonces, bueno, yo eso sí que lo rescato, ¿no? De hecho, en la gestión de los comunes y en la gestión también de los recursos naturales en general, creo que funciona mejor el biorregionalismo, ¿no? que las distribuciones de competencias en función de las diferencias administrativas o de las fronteras político-administrativas, ¿no? O sea, que eso me parece que hay que hacer también un pensar en relación a esto, ¿no? Digo, rescatando algunas de las cosas que ha dicho ella. Ara obrirem un torn de preguntes també per qui... Ai, digues. Sí, sisplau. Només
trencar una llança a favor d'on estem, perquè realment a Catalunya tenim la llei més garantista que hi ha en termes de pobresa energètica. La Generalitat, gràcies a la pressió dels moviments socials, ha firmat el conveni amb Endesa i ha alliberat del seu deute a més de 30.000 famílies en situació de vulnerabilitat. I també en l'àmbit macro més energètic, de política energètica, no? Estem en el procés de creació d'una energètica pública, que segur que li falta camí. Som les primeres que diem que podria fer més, o que el nostre somni és que fes més del que ara per ara vol fer, però que aquests passos són interessants, perquè aquests passos, o sigui, la pobresa energètica, i com a última idea, no és una cosa que només s'hagi d'atacar des de lo social, sinó que hem de posar a debat el model energètic i mitjançant doncs petites, no? Barcelona també té una empresa pública, altres indrets de l'Estat també, no? Cadis. Vull dir, aquestes petites qüestions són les que ens permeten veure, disputar això, no? I ja ultimíssima idea. Sembla que sigui una idea molt... Se'ns ha instal·lat que és com prendre-li alguna cosa a algú, que les empreses d'energia siguin públiques, però és que a Europa són públiques. O sigui, a la majoria de països ho són. Espanya és la gran anomalia amb el Regne Unit i algun altre país de privatització absoluta del model energètic. A França l'empresa és pública. És a dir, Endesa la propietària d'Endesa és Enel, que és una empresa de capital públic, en gran part. És a dir, que l'energia sigui pública no és prendre-li res a ningú, sinó és modernitzar-se, no? Que és al revés. De fet, anava a dir, ara hauríem pogut tornar preguntes, però sí que volia acabar parlant d'això que parlava la Irene, no? Que aquí a Catalunya sembla que no, però David va guanyar una mica a Goliat. I sí que es va aconseguir una llei catalana que parava talls. Abans la Mònica també en parlava. No sé com valoreu, ara per tancar el debat, i ja obrim el torn de preguntes, però no sé com valoreu aquests anys després de la llei 24/2015. Estem en el bon camí, no estem fent prou, queden moltes companyies, queden un parell de companyies encara per signar els convenis. Era una mica per preguntar-vos, per tancar una mica el debat, com estem ara mateix aquí, no? Sí, doncs molt ràpid, no? Aquesta primera idea, que és que Endesa ha signat, però Naturgy i Iberdrola no, i no només això, sinó que Endesa hem d'insistir perquè faci una bona comunicació dels deutes que s'han condonat, perquè les famílies reben un feix de factures condonades que no saben quina ho està i quina no, y es, ¿no? A imagen y semejanza del modelo energético, que és totalment opaco i zero transparente. Llavors, necessitem que les que no han signat signin, i les que han signat que facin una tasca bona d'informació i d'ajustar els contractes de la gent que encara està a mercat lliure sense poder gaudir del bo social i que tenen potències que no els hi toquen o que tenen serveis que en cierto día les empezaron a cobrar i que no tenen cap relació amb necessitats reals o ajustades a la situació d'aquestes famílies. I, d'altra banda, que seguim treballant per a aquestes famílies que estan realment als marges, accedint a l'energia de manera irregular, mentre en realitat voldrien pagar les seves factures i tenir contractes... Això sí que es va comprometre Endesa, no? És aquell pacte... Sí, però l'aplicació és complexa i és lenta i també passa amb... Vull dir, això ja no és un tema de si és una empresa pública o no, és que hi ha un estigma grandíssim sobre una situació que viu moltíssima gent en aquest país, que és l'ocupació en precari. Llavors, tant Endesa com empreses del territori que també estan intentant afrontar aquesta qüestió, els està costant molt poder trobar de quina manera, en quin marc i sense quina pèrdua de vots garanteixen el dret a un subministrament segur, perquè no oblidem que garantir aquests comptadors de manera regular és seguretat per les famílies que ho pateixen i seguretat per les veïnes. No volem més incendis, no volem cap més situació de morts, perquè també n'hi ha hagut, i per tant aquestes parts del conveni que s'han d'acabar d'implementar hem de seguir exigint-les. No sé si hi ha algun present al públic que vulgui fer alguna pregunta, alguna aportació. No sé
El micròfon? Vale. Hola, gràcies. Jo només volia fer una pregunta respecte a la Unió Europea. Què realment pot fer perquè els governs, com el cas de l'estat espanyol, posi traves a fer comunitats energètiques, no? A alliberar tot aquest sector, perquè hi ha una directiva des del 2018 que en teoria facilita els drets de la ciutadania a poder ser productores d'energia solar a través de comunitats energètiques, però aquí tenim les limitacions que si només a 500 metres, ara ho amplien a 1 quilòmetre. O sigui, com es pot fer per no tenir aquests drets vulnerats? O sigui, si la Unió Europea diu que hi són, per què aquí no? Quins mecanismes poden haver? I sobre el que comentàveu d'Endesa, jo ho trobo molt fort perquè no fa masses dies deien que Endesa havia guanyat el 77% més de beneficis que l'any anterior, quan la majoria de nosaltres estem guanyant menys, com si diguéssim, no? I Endesa, uns anys enrere, no era privada, o sigui, la va privatitzar un govern del país, d'Espanya. Llavors, si els governs poden privatitzar, per què no desprivatitzen? O sigui, per què no es fa que es pugui desprivatitzar? Sí, o sigui, i si no, no sé. I sobre això que dèieu dels bonos, aquests acords implica que són els governs els que paguen la diferència o que paguen el deute, o és que realment ho condonen i deixen de guanyar? Perquè, clar, és que... Una part, no? Ara, bueno, expliqueu. Sí. Un apunt. A l'assemblea del 8 de març d'aquí, de Barcelona, farem una aturada energètica el dia 8 de març per tot això. Vale. De 10 a 11. Vale, moltes gràcies. Començo amb l'última molt ràpid, que és que aquests convenis no venen donats, s'ha de negociar. Nosaltres des de l'AP sempre hem defensat que pensem que aquests deutes s'han d'assumir al 100% des dels beneficis privats d'aquestes empreses. Però després la realitat és que no hem aconseguit això, tampoc és culpa de l'AP, no sé com dir-te, els convenis els signa l'administració amb l'empresa, no? Per tant, nosaltres seguirem dient que mentre hi hagi aquests beneficis han de ser assumits amb els seus miles de milions d'euros, però a data d'avui el deute de 2015 a 2019 va ser assumit 100% per Endesa, però a partir de llavors està repartit 50-50. El que sí que és veritat és que hem aconseguit que les famílies tinguin el 100% condonat. Sí. I el tema energètic de les traves amb... Sí, exacte. A veure, a l'estat espanyol hi ha una cosa meravellosa que és la distribució, o sigui, el model energètic va, generació, distribució, transport, distribució, comercialització, no? La comercialització és el que ens arriba a casa, la distribució són les xarxes de mitja tensió, alta tensió és el transport i la generació són l'eòlica, la solar, el gas, el petroli, etc. Què passa? Que la distribució, que és una activitat molt lucrativa que l'Estat paga puntualment a 5 empreses que s'han repartit al territori de l'Estat. A Catalunya la distribució és el 95% propietat d'Endesa, les xarxes són propietat d'Endesa, excepte un 5% de distribuïdores tipus estèrics que van, no sé com, vèncer la privatització i són públiques, que n'hi ha al Pallars, hi ha a Centelles, hi ha un 5%. Què passa? Què està passant amb les comunitats energètiques? Està passant que Endesa està posant molts problemes en tot el tema dels excedents. Primera, que es va tardar molt en transposar la directiva, això va ser molt difícil, hi ha hagut molts problemes tècnics, però el tema de la distribució, des del que ens diuen la majoria d'entitats que treballen amb aquest tema, està sent el pal de paller del poder generar de manera comunitària energia. Primera, perquè Endesa diu que a molts llocs la xarxa està saturada, en altres llocs està posant traves a la gestió dels excedents, en altres llocs està posant traves a la connexió, la part burocràtica triga molt amb la companyia, no la part burocràtica pública, diguéssim. O sigui, el fet que les comunitats energètiques, jo des del meu punt de vista i des del que jo he vist, a part del tema de la normativa i el tema dels 500 metres, que totalment, ara són 2 quilòmetres, perquè al final l'últim dia va fer no és un, no són 2,
però són dos, tot i així dos en municipis disseminats és un tema, però és molt millor que amb 500 metres. Però el tema de la distribució està sent un dels problemes centrals perquè les comunitats energètiques no facin així. Això i els diners, clar. Vull dir que s'ha de tenir diners per invertir en una comunitat energètica, però jo et diria que la distribució ha estat l'escull principal. Bueno, en relación a, entiendo, incumplimientos de directivas, o sea, las directivas son de obligado cumplimiento y si no, el Estado, en principio, puede ser sancionado. También se les pueden abrir lo que se llaman procedimientos de infracción que acaban generalmente en el Tribunal de Justicia y también en sanciones. España, de hecho, tiene bastantes procedimientos de infracción abiertos por falta de implementación de las directivas o retrasos en la implementación de directivas, no solo de este tipo, sino de muchos otros, ¿no? Si hay afectación de derechos humanos en el incumplimiento de una directiva, está el Tribunal Europeo de Derechos Humanos. Desde el punto de vista parlamentario, nosotros podemos hacer muy poco. Lo que podemos es recibir peticiones en la Comisión de Peticiones, que es lo que se le ofrece, digamos, a los ciudadanos de a pie por parte del Parlamento para que planteen sus protestas, sus quejas, vayan después a defenderla frente a la Comisión de Peticiones y si esa queja se considera que procede, se traslada a la comisión competente y esa comisión competente, digamos, puede hacer una recomendación o presionar a la administración de turno. Es todo un recorrido bastante largo, pero es efectivo. Eso sí, es efectivo desde el punto de vista de la presión que se ejerce sobre la administración. Lo efectivo es la multa. Y eso viene por otra vía, que és o por la vía de la Comisión o por la vía, digamos, del Tribunal de Justícia. Doncs, si us sembla, agrair als presents i als que ens segueixen per streaming també, a les ponents. No sé si voleu tancar amb alguna idea que no haguem transmès, molt breu, sí que us demano, a les tres, si voleu dir alguna cosa. Sí? No, doncs seguir reforçant aquesta, no? Entre tanta gravetat i situacions molt negatives, doncs, posar en valor aquesta lluita per defensar drets, en una major part, moltes vegades tirada endavant per part de les dones, i posar en valor també aquesta actuació de llarg termini, que com a AP treballem molt amb la urgència, però sabem que canviar el model energètic és clau perquè tothom tingui accés a l'aigua i l'energia i que, per tant, anem de la mà amb les lluites que tenen a veure amb construir aquests models públic-comunitaris. Yo me quedo con la defensa de la energía como bien común y la idea de que son las mujeres las grandes defensoras de los comunes en todas las partes del mundo. Y Europa no es una excepción. Y que tenemos que poner en marcha, desde una perspectiva ecofeminista, pues las competencias y las habilidades que tenemos en la gestión de los comunes para que estados, empresas, digamos, vayan incorporando precisamente esos aprendizajes. No, jo és que res a repetir. Jo és que ara hi ha un moment en què ja quan parlem d'això ja parlaries de les empreses durant hores, si no és el que hem vingut a fer aquí, però només dir que quan parlem, que ens falta també, doncs, ara que ja hem analitzat tant l'impacte de la pobresa energètica des de la perspectiva del gènere, ens falta aplicar la perspectiva feminista al model energètic. I això és el deute que tenim pendent. I, de fet, tot el que hem estat parlant fins ara, del tema de sosteniment de la vida, de posar les cures al centre, de recuperar lo públic, en el fons és aplicar la perspectiva feminista al model energètic. Per tant, és el pas que queda, diguem-li com vulguem, perquè li senti millor a qui ho hagi de rebre, però des del nostre punt de vista és aquest, no? O sigui, fem un model energètic que sigui per la vida i no pel capital. Doncs moltíssimes gràcies. Sé que ens hem allargat una mica, però crec que ha valgut la pena. I ara si pot pujar la Meritxell Benedí, la presidenta de l'Institut Català de les Dones, per fer la cluenda. Moltes gràcies. Moltes gràcies a vosaltres. Moltes gràcies per convidar-nos a la Conselleria d'Igualtat i Feminismes i a l'Institut Català de les Dones.
Mireu, jo penso sovint, és que no puc afegir res a aquesta taula que ha estat potentíssima i que m'ha encantat escoltar. Jo penso molt sovint en la Yayo Herrero, que diu que estem en un context històric en el que estem en una guerra contra la vida, no? Que capitalisme, racisme, capacitisme, el que fan és situar-nos en aquesta lluita permanent en el que vivim amb una fal·làcia, que és la fal·làcia de l'autonomia personal, on les persones som éssers autònoms, que no necessitem a ningú per fer res, quan la realitat, el que ens toca amb la realitat és que les persones necessitem cures per viure i que vivim que som persones interdependents i que les societats són interdependents. Quan parlem de pobresa energètica i de feminització a la pobresa o quan parlem d'incorporar la perspectiva de gènere o la perspectiva feminista en la lluita contra la pobresa energètica és precisament el que han estat explicant. És tenir en compte quins són els impactes que té la pobresa energètica en les dones. Efectivament, les dones grans són les dones que paguen les factures però que no mengen, o les dones, les famílies monomarentals, on les mares estan tapant les criatures, abrigant les criatures i que mengin les criatures i elles no tapant-se, no menjant. Però alhora també hem de tenir en compte quin és el paradigma que ha portat aquest control i aquest benefici sagnant d'una qüestió que és un dret fonamental, que és l'accés a l'energia. Que sembla una paradoxa que haguem d'explicar que és possible nacionalitzar allò que s'ha privatitzat. Sembla mentida que ho haguem de dir, però clar, és que ho hem de dir. Igual que hem de dir, hem de repetir, hem de verbalitzar que les persones no som éssers autònoms, sinó que som éssers interdependents i que necessitem de les cures per viure. I que l'energia, l'accés a l'energia, és fonamental per la subsistència de les persones. Des del govern, què fem des del govern de la Generalitat? Doncs, efectivament, desplegar la llei 24/2015, que les que no ho sabeu, que suposo que sou la majoria o algunes d'aquestes sales sí que ho sabeu, quan jo feia directora general de Serveis Socials vam impulsar el desplegament i vam impulsar el conveni amb les energètiques. És que jo també parlaria hores d'això, però he d'anar a buscar les meves filles perquè efectivament les meves filles no surten, no es fan el sopar soles i no aniran, en fi. Quan vam negociar amb les elèctriques, quan el govern va negociar amb les elèctriques, clar, és que havíem de negociar el deute al 50-50. I jo no soy bolchevique, no, bolchevique y media. Imagineu-vos la sensació de pensar, ostres, és que aquesta gent, és que tenen uns beneficis multimilionaris i estem pagant la meitat d'això. Però és que o s'aconseguia aquell acord, perquè no hi ha un marc jurídic estatal, perquè, ojo, la 24/2015 va ser recorreguda al Tribunal Constitucional, recordem-ho, que quan parlem que volem ser un estat independent, entre d'altres coses, és que volem ser un estat independent perquè dintre de l'estat espanyol és impossible garantir aquests drets. És absolutament impossible. Per tant, com que no hi havia un marc jurídic en el que dir, senyores empreses elèctriques, energètiques, assumeixin tot el deute, el que vam haver de fer va ser pagar la meitat. I això, a algunes, ens va costar molt. Molt. I encara ens costa. Però la realitat és que moltes famílies van veure condonat el deute. Ara, aquesta tarda, li he enviat uns missatges a la directora general de Serveis Socials, la Mariona Oms, i li he preguntat, Mariona, com està això? Perquè ara vaig a una taula rodona i segur que algú preguntarà o algú en parlarà i necessito saber com està. La Mariona em deia que el Pla d'Acció contra la Pobresa Energètica està a punt d'iniciar la tramitació per ser aprovat, que el decret de desplegament de la llei 24/2015, perquè clar, una llei que no té un decret que la desplega, doncs la veritat és que queda una mica coixa, està a punt també d'iniciar la tramitació, que el decret de desplegament de la 24/2015 crea el fons i que estan en el desplegament i en la garantia d'instal·lar comptadors socials, o estan treballant de fet amb el Comitè d'Ètica de Serveis Socials. I el que em deia la Mariona és, escolta'm, necessitem temps per poder-ho desplegar, perquè efectivament aquest marc jurídic no hi és, el marc normatiu no hi és a nivell europeu, no hi és a nivell estatal, i a Catalunya tenim les competències que tenim.
Per tant, si volem que la lluita contra la pobresa energètica, que la garantia de drets energètics siguin per tota la ciutadania, no hi ha solucions màgiques, però jo crec que tenim feina. I el govern, efectivament, té un compromís amb la transformació feminista, té un compromís amb la transformació ecològica i amb la garantia de la democràcia i la garantia que visquem en una societat democràtica és que tothom tingui els mateixos drets. I per tant, en això estem compromeses i amb que l'energètica pública no sigui només maquillatge, també, diríem. La nostra feina, nosaltres acompanyem a fer, és una feina que és complexa de fer, perquè és molt fàcil dir que ets feminista o que fas polítiques feministes, però la pràctica és una altra cosa. Per tant, la nostra feina com a conselleria, com a Institut Català de les Dones, és vetllar perquè aquestes coses passin i perquè tothom tingui en compte la perspectiva feminista, i aquesta és la feina que farem. Disculpeu perquè he anat molt atropellada, però no em volia extendre més, perquè crec que elles han dit tot el que ens calia saber, diríem, i per tant us agraeixo moltíssim perquè per mi ha estat una tarda molt útil. Gràcies per convidar-nos i gràcies a vosaltres. Gràcies.